La veritat és que l'oportunitat de poder compartir en aquest acte la presentació del llibre eh, és tot una satisfacció, ho dic perquè ha estat, el Pepe fa un moment d'ella, que en un moment... No sé, així millor? Sí? Fantàstic. Doncs. Sí? Així? Bé, bueno, pujarem una miqueta més alta, no passar. res. Doncs el que deia és que... Eh, la possibilitat precisament de compartir aquí l'aparició del llibre amb tots vosaltres i amb les persones amb les que hem estat treballant de manera conjunta és tot un plaer, sobretot perquè en determinats moments quan el PP deia no sé si ens en sortirem, jo us asseguro que també ho pensava, eh? no sé si ens en sortirem, però bueno, jo crec que s'ha fet eh, un esforç, s'ha fet un treball i la veritat és que el títol del llibre no només reflexa les característiques del treball que fins ara han dut a terme els professionals, l'Anna, el Robert i el Pepe, fins la seva retirada, sinó que, a més, jo crec que reflecteix bastant el que ha estat el tipus de tasca, el tipus de feina que hem fet de manera conjunta. No? Eh, crec que des d'un primer moment vam coincidir molt amb orientacions, amb perspectives, vam estar discutint molt, ens va suposar, ens va suposar també un tipus de reflexió sobre tot allò que havia passat. Eh, de fet, tant l'Ariadna com la Irene com jo mateix donàvem eh, potser una mirada externa, preguntàvem moltes coses, ens interessava comprendre el que hi havia al darrere, la filosofia, les perspectives, els punts de vista que havien donat origen al programa i al seu propi desenvolupament. I tot això jo crec que va enriquir molt el que va ser la perspectiva de tots plegats eh, el, de, o sigui, la perspectiva de tots, de, de tots plegats del que havia passat en el programa, no? tant des del seu origen com al llarg del seu desenvolupament. Jo crec que a nosaltres ens va servir moltíssim. Eh? Jo crec que per generar coneixement un dels elements fonamentals és tenir l'oportunitat d'estar a prop eh? del context on es, es, genera i es produeix aquest, aquest coneixement que normalment és a la pròpia realitat. No? a mi si hi ha algun historiador o alguna persona eh, que es dedica fonamentalment a generar coneixement a partir de la lectura d'altres documents, doncs disculpeu-me el que vaig a dir ara, però sempre he pensat que el coneixement normalment està molt vinculat en el terreny de la pràctica, no? en el terreny d'on passen les coses. I des d'aquesta òptica i des d'aquesta perspectiva el que voldria és agrair molt sincerament l'oportunitat que des d'aquesta òptica he tingut de poder accedir eh, a una realitat pràctica que és capaç de eh, generar coneixement, eh, de proporcionar bases que mínimament serveixen per organitzar eh, determinats models eh, que emergeixen o que fins i tot ja existien però que en el contrast amb la pràctica és quan veritablement veiem si ens ajuden, si ens serveixen, si, si es constitueixen amb àmbits eh, que ens permeten treballar més i millor o si veritablement doncs, en aquelles realitats pràctiques el que cal és anar reelaborant aspectes teòrics, aspectes de models no? que ens poden ajudar millor a treballar des d'aquesta perspectiva. No? Bé, jo, si us sembla, havia preparat per un parell de, de transparències eh? amb la pretensió amb la pretensió de que s'entengués una miqueta la mirada o el punt de partida que partien del tema de la comunitat. No? Eh, I ho dic perquè, depenent de quina és la perspectiva i la mirada a partir de la qual comencem a treballar, doncs, a partir de la qual ens ubiquem amb en la realitat, doncs, normalment la feina que fem va en un o en un altre sentit. I des d'aquesta perspectiva, un dels aspectes que haurem estar discutint, discutint més era si precisament el context comunitari eh, responia a una perspectiva sistèmica o no responia a una perspectiva tan sistèmica. I ho dic sobretot perquè la tradició de la mediació ja sabeu que es centra bastant amb les persones que es troben en la situació de conflicte. No? I, I una de les crítiques o una de les crítiques que se'ls ha, se ha plantejat és que precisament els conflictes no només afecten a les persones que directament estan implicades en els conflictes, sinó que tenen un sentit bastant més ampli. I sobretot a la comunitat és allò eh, aquella pedreta que, que cau l'aigua i que va generant tota una sèrie de, de cercles no? i que cada cop van afectant a més persones. No? I per tant jo crec que finalment eh, tots plegats vam coincidir en que veritablement la comunitat és un context sistèmic, un context que es construeix no sobre, no sobre la base de les persones, sinó sobre la base de la interacció que tenen aquestes persones. No? Les persones en si mateix no, no constitueixen comunitat, és precisament les relacions, la interacció, el caire que pren, el contacte, el tipus de treball que es desenvolupa de manera conjunta, tot aquest conjunt d'aspectes és el que genera veritablement comunitat i és el que d'una o d'una altra manera estructura eh? la, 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 que és la vida comunitària i el que és la interacció entre les persones. No? Eh, des d'aquesta perspectiva, clar, les interaccions presenten una gran complexitat. No? Hi ha interaccions doncs, eh, pràcticament eh, en tot i cadascun dels nivells en els que ens anem movent, no? en l'àmbit professional, en el familiar, en el de les relacions interpersonals, i tot això fa que el caire que prenen aquestes interaccions prenguin una gran complexitat. Aquesta complexitat què suposa? Home, doncs, si més no, prendre consciència de que en aquest tipus de contextes, quan movem una cosa aquí, no? acaba tenint conseqüències aquí baix, perquè hi ha tota una xarxa, un entreteixit d'elements eh, que fan que eh, la, allò, les reaccions davant d'una situació que es dona en un punt acabin patint conseqüències en un altre punt. No? I des d'aquesta òptica doncs, cal ser curós, cal entendre que quan s'intervé en el context i en el marc comunitari doncs els efectes d'aquestes intervencions van molt més enllà moltes vegades que específicament eh, els llocs on s'intervé. Jo crec que eh, l'Anna i el Robert, un dels elements que han tingut també sempre molt en compte, és precisament la influència que tenen els professionals. No? Ells han treballat bàsicament amb professionals i s'han donat compte que precisament a través d'aquest treball s'incidia molt més Eh? a les realitats comunitàries que no pas intervenint fins i tot de manera directa, no? perquè les intervencions que ells podien fer tenien un caire relativament temporal i començaven en un moment i s'acaben a l'altre. Per tant, si ells intervenen en el context directe de la pròpia comunitat, doncs probablement hagués quedat una miqueta desarbolada en el moment que eh, la intervenció, en el moment que ells s'haguessin retirat. No? En canvi, treballant amb els professionals garantien que precisament hi hagués una continuïtat que anés molt més enllà, perquè aquests professionals es mantenien en els contextos comunitaris i el treball que es desenvolupava tenia un sentit molt més continuat. No? Per tant, eh, Eh, veiem aquí una miqueta la utilització de tot aquest conjunt de xarxes per intervenir directament en la comunitat. No d'una manera totalment directa, però sí des d'una perspectiva d'influir en les persones que tenien capacitat per poder desenvolupar la tasca comunitària. No? Eh, per altre cantó, eh, aquesta mirada, i ara fa un moment doncs, mencionava la paraula conflicte, no? eh, quasi en el marc comunitari podríem parlar de desequilibris. No? Els conflictes normalment responen a situacions de cert desequilibri i això ho plantejo des d'aquesta perspectiva de la que parlàvem fa un moment, no? que és la perspectiva sistèmica, on eh, les interaccions, eh, la complexitat en les relacions doncs fan que eh, eh, qualsevol mena de conflicte estableix uns certs desequilibris en la comunitat que bueno, fan necessari un tornar a equilibrar aquesta comunitat. Eh? Un, eh, allò que ha succeït en un moment determinat en un context ha afectat no només a les persones implicades sinó al marc del conjunt de la comunitat i el que cal és refer aquest desequilibri intentant regular la situació per tal de que la comunitat pugui tornar novament a restablir aquesta situació d'equilibri, eliminar amb la mesura del possible la situació de conflicte i que la convivència eh, pugui constituir-se amb l'element bàsic que una miqueta vagi amb les interaccions que es puguin anar donant. No? La intervenció en el context comunitari va presentar històricament, i suposo que tots nosaltres en som bastant conscients, una perspectiva bastant assistencial d'intentar precisament aquests desequilibris que es donaven, doncs eh, millorar-los, intentar solucionar-los a partir d'agafar eh, els grups més, més vulnerables, els que potser presentaven més dificultats i problemes, i proporcionar-los certs ajuts que els permetessin doncs, bueno, equilibrar una mica la seva situació, viure amb unes condicions, encara que mínimes, eh, però moltes vegades doncs, suficientment dignes com per poder anar subsistint, i eh, aquesta perspectiva bueno, doncs hem anat veient com eh, amb el pas dels anys no ha acabat no només no ha acabat de resoldre les situacions d'aquests desequilibris, sinó que, a més, ha suposat eh, que determinats problemes acabessin enquistats, no? acabessin eh, allò que no s'acabaven de resoldre, acabessin eh, persones dependents, doncs se les feia encara més dependents, eh, donant-li o proporcionant-li determinats ajuts i tot això repercutia d'una manera directa en el conjunt de la comunitat. Eh? El conjunt de la comunitat, per exemple, es anava desestructurant, cadascú doncs, mirava i procurava fonamentalment per lo seu i, bàsicament, el tema era que es potenciava doncs, una perspectiva molt individualista. Mm, bueno, estem eh, en aquest conjunt, o crec que coneixem no? el context social actual i estem en aquests moments encara amb en una situació semblant. El que s'ha anat veient és la importància precisament de fomentar una intervenció en la que veritablement prengui sentit el concepte de fer comunitat. Mm? Quan parlàvem de la prevenció, i dèiem, és que és bàsic la prevenció, Bé, i la prevenció com es fa, no? com es preveu, eh? com, com, com nosaltres eh? podem saber o podem entendre o podem veure que a partir de les nostres accions doncs, hi haurà menys conflictivitat, hi haurà menys delinqüència, hi haurà eh, menys joves que d'una d'una altra manera doncs, acabin contactant amb el sistema de justícia, doncs, bàsicament, la nostra alternativa, la nostra perspectiva és que la prevenció passa per fer comunitat. I fer comunitat vol dir treballar amb les persones perquè d'una o d'una altra manera aquestes persones assumeixin un rol actiu i participatiu i que sigui la pròpia comunitat la que desenvolupi aquesta tasca de contacte de relació de treball conjunt a través de formes organitzades de participació, a través de vida cívica, a través de creure realment que les coses es poden anar solucionant a partir dels propis agents que conformen aquesta comunitat. Això és important, no? la tendència moltes vegades a, allò, la deixadesa de dir no, no és que els conflictes en els que ens trobem ens els tenen que venir a solucionar des de les pròpies institucions, no? Els el, les situacions, eh, en les que ens, es, ens desequilibrem com a comunitat, doncs tenen que venir, eh, i el Robert a donar nos un cop de mà i qual cosa està molt bé, eh, perquè l'Anna i el Robert parteixen precisament d'un model en el que pretenen proporcionar eines amb aquests professionals perquè assumeixin un paper de lideratge en el marc de comunitari, però el model ha de ser un model centrat precisament en el de fer comunitat, en el de proporcionar eines a la pròpia comunitat, a la d'estimular la participació i a la de potenciar el sentiment de pertinença en tant en quant jo em sento partícip d'una comunitat, en tant en quant jo assumeixo el meu paper protagonista en aquest marc comunitari, és quan veritablement jo em començo a preocupar perquè la comunitat funcioni. I que la comunitat funcioni depèn no dels professionals externs amb ella, sinó de la pròpia comunitat. Aprés, doncs, aquesta és, almenys partim, eh, ja vaig acabant, eh, almenys partim de la base que precisament aquesta és la base a partir de la qual hi haurà tasques de prevenció, tasques de prevenció que faran possible que els joves, que les joves, bueno, tothom, eh, ens podem equivocar en determinats moments, i jo el primer, no? i tots hem estat joves i, i tots en determinats moments ens hem ficat en embolics i, i hem tingut determinats conflictes i problemes i més. però una comunitat que d'una o d'una altra manera sigui capaç de buscar fórmules que resolguin positivament aquestes situacions, que es busquin fórmules de compensar i restaurar doncs, possibles danys causats, que es treballi, i des d'aquesta perspectiva, eh, el que proposàvem era precisament les pràctiques restauratives, doncs, que es treballi amb un sentit de que les persones prenguin consciència de les conseqüències de les seves accions, clar, és en aquest moment, en aquest moment, quan veritablement hi ha possibilitats de que aquestes persones assumeixin i entenguin el dany causat, és en aquest moment quan aquestes persones tenen capacitat de veure que les conseqüències de les seves accions donc, doncs han estat importants per altres persones i fins i tot moltes vegades per la pròpia comunitat i és en aquest moment quan aquestes persones normalment adopten una actitud de major desistiment que no pas persones que única i exclusivament hagin estat penalitzades doncs amb càstigs, eh, amb tancaments, en fi, eh, amb el que sigui. Després, doncs, nosaltres una miqueta partim eh, d'aquesta lògica de responsabilització, però responsabilització no des de la perspectiva allò penal, eh, sinó des de la perspectiva de la responsabilització amb ajut, eh, amb eh, intencionalitat de que aquelles persones prenguin consciència dels danys causats i des d'aquesta perspectiva eh, doncs que assumeixin un rol diferent en tant en quant aquestes persones també se senten partíceps i se senten membres d'una determinada comunitat. No? Eh... El capítol del llibre és una miqueta més llarg. Eh? S'expliquen bastantes més coses, eh? però jo crec que és bàsic eh o almenys a mi em sembla fonamental entendre que aquesta és la mirada i el posicionament inicial a partir del qual s'hanat desenvolupat perdó, s'hanat desenvolupant el conjunt de la tasca, eh, que es pretén reflectir en el llibre. Eh, nosaltres estem molt contents del resultat, eh? Nosaltres crec que en general, doncs, eh pot permetre i ajudar precisament a que les experiències que moltes vegades en els àmbits de la intervenció social, de la intervenció educativa, no apareixen en lloc perquè es queden una miqueta eh, en les memòries de les persones que ja han participat de manera directa, doncs, aviam, jo estic a la universitat i us asseguro que un dels grans problemes que tenim moltes vegades és trobar, eh, trobar documentació, trobar articles, trobar llibres que ens expliquin les experiències del que estan fent les persones que es vinculen directament als àmbits pràctics. El llibre jo crec que pot aportar, i de fet aporta, una miqueta aquesta experiència, malgrat que no la volem acabar aquí, volem continuar-la. Eh? I un dels elements que també aporta el llibre són algunes conclusions, que ja veieu eh? que faig allò un salt en el buit, no? de dir, bueno, doncs comencem una miqueta en quina perspectiva, des de quina mirada ens posicionem per tal d'entendre i comprendre millor quines serien les perspectives a partir de les quals s'han desenvolupat el programa i l'última part que és les conclusions que es poden extreure de tot aquest procés, eh? de, de, de tota aquesta experiència i ja amb això acabem. Eh, ja no us cansarem més. En tot cas, us donarem la paraula perquè eh, pugueu, pugueu preguntar i pugueu comentar doncs, els que us sembli més oportuns. Més oportun. Jo les conclusions les he resumit bastant en un model. Un dels aspectes que a mi em preocupava era eh, el dir, bueno, i aviam, tot el que s'ha anat construint, tot el que s'ha anat fent, no? això com podríem organitzar-ho d'alguna manera per donar-li un sentit, perquè ajudi fins i tot eh, eh, a conceptualitzar una manera d'intervenir que pugui ser útil i que pugui tenir capacitat per que des d'altres municipis, si estan interessats, doncs puguin adoptar, si no tot el model conjuntament, doncs algun dels aspectes, per veure el tipus d'interaccions i relacions dels, dels conceptes que s'han posat en joc. I la veritat és que el model que a partir de molta discussió, de molta reflexió, de, eh, fins i tot a partir dels anàlisis no, que anaven fent de les entrevistes eh, dels grups de discussió en els diferents municipis, doncs s'ha caracteritzat per, i jo ho plantejaré així, eh, jo diria quatre aspectes fonamentals. No? El primer és la lògica de la intervenció. Jo crec que ha quedat prou clara en aquesta eh, exposició inicial on el que es prima és el treball en xarxa, on el que es prima és el treball proactiu, aquest treball proactiu al que ens referíem de prevenció, eh, de fer comunitat, el que es prima Eh, eh, és el potenciar la participació de les persones que estan directament implicades en la comunitat, no pas dels professionals, a on la responsabilització, la implicació i les alternatives de caire tècnic, doncs, juguen un paper fonamental i en aquest conjunt de criteris d'intervenció i amb aquesta lògica d'intervenció amb, amb el que s'ha caracteritzat el que ha estat el que posaven els professionals en pràctiques en pràctica i per altre cantó ens trobem amb tot el que faria referència a que seria la tipologia i el caire dels municipis. Fa un moment el, el Roberto ho explicava perfectament. Nosaltres eh, som eh, allò, com deien els, eh, els farmacèutics de fa molts anys, no? que feien les recetes magistrales, no? eh? aquelles persones que tenien uns coneixements suficients com perquè en funció del caire del problema que portava el pacient, doncs li preparaven eh, aquella recepta per tal que se'n poguessin sortir. No? Bé, ells jo crec que parteixen d'una lògica d'intervenció clara, però van preparant receptes específiques per cada municipi. I cada municipi presenta unes característiques i presenta un caire específic. Eh, Fixeu-vos que al mig hem posat la formació. Hm? La formació és un element constitutiu del treball que s'ha desenvolupat en el programa, però mai ha sigut una finalitat en si mateixa. O sigui, la formació acompanya els processos d'intervenció. El fonamental és quin és el caire que ha de prendre aquesta intervenció i quines són les eines que se'ls pot proporcionar als professionals perquè la seva intervenció tingui sentit en el context del municipi però no es forma amb els professionals perquè sí, sinó es forma fonamentalment com a element d'acompanyament de tot aquest procés. I per tant, sempre aquesta formació té un sentit, té una finalitat d'impacte, de buscar i d'intentar que els professionals d'una o d'una altra manera aquesta formació sigui un element útil per la seva aplicabilitat en el context municipal tristament, i jo molt amb el camp de la formació, un dels problemes fonamentals amb els que moltes vegades ens trobem és que es forma molt a les persones, però després d'aquesta formació no veiem la utilitat perquè no s'acaba d'aplicar a cap context. No? En aquest cas no. En aquest cas la formació té un sentit específic i es busca l'aplicabilitat concreta en el context d'intervenció en el que s'ha de desenvolupar. Finalment, un últim aspecte dels quatre eh, que, que, que us comentava és el tema de l'avaluació. L'avaluació és un tema que és prou important, jo crec que tothom ho compartíem, però costa desenvolupar processos avaluatius. I precisament eh, l'experiència de l'Ariadna i la Irena, així també ho posaven de manifest, no? que no és fàcil anar avaluant tot allò que es fa eh, perquè suposa un sobreesforç, perquè suposa un, un treball afegit, etc. però sí que és veritat que és absolutament imprescindible i necessari. I des d'aquesta perspectiva, doncs, hi ha el plantejament, hem començat amb aquests quatre municipis, i hi ha el plantejament d'intentar donar-li una continuïtat per veure fins a quin punt s'ha arribat a aconseguir el que en metodologia qualitativa es diu la cristal·lització del canvi. No? O sigui, totes i cadascun dels elements que s'han anat posant en aquesta intervenció han pretès la millora i jo crec que en bona mesura han aconseguit canvis i canvis substancials. Ara, el tema és fins a quin punt aquests canvis cristal·litzen? Fins a quin punt, en tant en quant, doncs el, els responsables del programa estan en el municipi, doncs aquests canvis es van donant, però quan marxen què passa? No? Aquest canvi ha cristal·litzat, aquest canvi és assumit, s'han desenvolupat aquell conjunt d'elements que inicialment es van pretendre que es desenvolupessin per millorar les condicions d'intervenció en aquells municipis. Bueno, aquestes preguntes són a les que, des d'una perspectiva d'avaluació relativament rigorosa, relativament estructurada, doncs ens podríem permetre eh, donar resposta. Per tant eh, el model podríem dir, eh, aquest model que, que, que plantegem, podríem dir que intenta respondre, que hi ha alguns aspectes que encara cal millorar, eh, que, cal, que encara cal aprofundir, però que en general sí que respon bastant a la lògica que s'ha seguit i a la lògica d'intervenció del programa eh només, eh, per arribar a aquest tipus de conclusió, només per organitzar una miqueta, només per estructurar una mica el pensament, eh, de en determinats moments un programa que eh, donava la sensació, no? Pues que es nava municipi a municipi, cada municipi tenia unes exigències i cada situació replantejava la reflexió i era veure com ho fem, etc, etc. Bueno, doncs només pel fet d'haver agafat, haver estructurat mínimament, haver plantejat aquest model, etc etc, jo crec que ha valgut la pena. Ha suposat un esforç, un esforç important, òbviament, eh, des d'aquesta perspectiva, el protagonisme i la feina, eh, qui se l'ha d'endur, són precisament les persones que han tirat cap endavant el programa, que són l'Anna, el Robert i, encara que ja ha jubilat, però durant molts anys, el PP, i per tant, doncs, jo crec que el llibre, si sí, més no, eh, doncs ha de servir per per un cantó reconèixer aquest esforç i per un altre cantó ser capaços d'aportar Eh? aquesta experiència de 10 anys i de donar-la a conèixer al conjunt de professionals perquè d'una o d'una altra manera doncs, també també puguin accedir, també puguin allò aprofundir, entendre, comprendre, veure eh? què és el que s'ha estat fent i des d'aquesta perspectiva doncs, bueno, nosaltres el que volem és posar-la a la vostra disposició agraint vos eh? la vostra participació, assistència eh? i segur com deia l'Anna i el Robert, que sense la col·laboració de molts de vosaltres tampoc hagués estat possible la possibilitat de fer aquest llibre. No? Per tant, moltes gràcies, jo ja no us hi avorreixo més, eh? i en tot cas, si hi ha alguna pregunta, doncs quedem a la vostra disposició.